Benvingut a la teva nova llar! Ara ja podràs dir que vius a sota del mar, eh? I sense predadors? Va, que et presentaré els teus nous companys. En Kirk i l'Spock. Kirk, Spock, aquest és el vostre nou company. En McCoy. Va, ensenyeu-li l'Enterprise. Ara sopam. Llarga i pròspera vida.